Macaya. Us dono la benvinguda als presents i qui ens esteu seguint per streaming en nom de la Fundació Catalunya Europa. És un acte coorganitzat amb el Club de Roma i el Pla Estratègic de Barcelona. Aquesta és la quarta conversa dintre del cicle Metròpoli Multinivell i és un acte que estarà moderat per Andreu Oliet. També en conversa amb Sònia Corrochano, Pere Macias, Jordi Torrent. Faran la conversa i després hi haurà unes conclusions per Andreu Oliet i Oriol Estela, del PEM. Puc començar? Bon dia a tothom, gràcies. Gràcies per haver vingut, Sònia, directora de l'Aeroport de Barcelona, Pere Macias, director del Pla de Rodalies, Jordi Torrent, director d'Estratègia del Port de Barcelona. En un moment molt interessant perquè tots tres teniu visions de futur i plans aprovats o discussions en marxa. Aquesta sessió s'ha repetit, jo penso, unes quantes vegades, potser no amb els mateixos participants, però amb institucions, les mateixes institucions i altres institucions al llarg dels últims, no sé si 30, 40, 50 o 60 anys, i segurament durant els propers 10, 15, 20, 30, 40, 50 anys també es faran. Vull dir que pot ser molt interessant el que diem aquí i també pot ser, o serà segur, molt interessant veure el que hem dit avui d'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys, perquè tot s'enregistra. Llavors serà molt, molt interessant, no? Com seria molt interessant ara veure què és el que es va dir fa 10 o 15 anys d'aquestes qüestions. El que ens interessa i la pregunta de fons és sobre la governança, sobre la possibilitat que una millor coordinació entre els diferents sectors en un territori tan sensible com el Delta del Llobregat pogués fer menys urgent o menys necessari o menor la necessitat d'ampliació d'aquestes infraestructures en aquest lloc. Aquesta és la pregunta de fons, no? Fins a quin punt això seria possible. Sabem que és molt difícil la coordinació perquè la governança d'aquestes grans infraestructures és complexa, com no pot ser d'una altra manera. A Europa sabeu que hi ha dos models, bàsicament. Bueno, hi ha una idea bàsica que és comuna a tota la Unió Europea, que es tracta de separar infraestructura i explotació, es tracta de coordinar la infraestructura des de l'administració pública tot el possible i al mateix temps regular els mercats, internalitzant els costos socials i ambientals, però afavorint que sigui l'activitat privada i el mercat que, a través de la competència, optimitzi el proveïment dels serveis. Aquesta idea, per això, és molt diferent a països com el Regne Unit, on es van privatitzar pràcticament totes les infraestructures des de fa molts anys, i aleshores la coordinació pública es limita a la regulació, amb problemes i avantatges. Espanya, en canvi, és el model segurament més allunyat d'aquest. Podríem dir que, parlant ràpidament, és bastant més centralitzat i bastant més pública la coordinació de les infraestructures i en gran part també dels serveis, no? És a dir, que AENA, la DIF, la RENFE, Puertos del Estado tenen un paper molt important a Espanya i no hi ha institucions equivalents, diguéssim, a d'altres països europeus. Això dona una particularitat a Espanya, no? És més fàcil algunes coses i altres són més difícils. I aquesta és la situació en la que estem. Aleshores, des del punt de vista de les institucions catalanes, de la societat civil catalana, sempre hi ha hagut els últims anys, vull dir dècades potser, un gran interès en participar i en contribuir a la coordinació d'aquestes infraestructures, sobretot des de la planificació territorial o des de les visions estratègiques, no? Hi ha el primer pla estratègic metropolità, el primer pla estratègic de Barcelona a finals dels anys 80, fins a l'actual pla estratègic metropolità de Barcelona, Barcelona demà, són una plataforma perquè aquestes reflexions es puguin fer. Potser només, per acabar, només esmento l'últim document del 2018 sobre l'estratègia Delta, on van participar el Port, l'Aeroport, Renfe, Adif, totes les institucions municipals, comarcals, autonòmiques, en què bàsicament es va afirmar que anar més enllà de les reserves de sòl del Pla Territorial Metropolità de Barcelona semblava, es va dir, absurd.
no sé si és absurd o no, amb la informació que tenim ara, però anem a dir que s'ha de justificar molt bé, no?, aquesta necessitat d'ampliació amb més sòl d'aquestes infraestructures en el Delta. I aquest és un moment, per tant, molt interessant per discutir-ho, perquè tenim tres plans sobre la taula, tres visions i discussions en marxa. I, per tant, jo crec que els estem obligats, Sònia, a començar a preguntar-te a tu sobre el punt en el que està el debat sobre l'ampliació de l'aeroport. Sí. Hi ha la percepció en general d'aquestes reflexions són com una marató que porten molts anys i continuaran, però hi ha moments d'esprints, no? Hi ha moments que s'ha de fer un sprint perquè sembla que si no arribem a un acord o a una data s'ha acabat el món, no? Després segurament vindrà un altre sprint, la marató continuarà. I hi ha una percepció també de que potser ha estat un debat precipitat, però potser no prou informat. A mi moltes vegades m'han preguntat tu què penses i jo dic no en tinc ni idea. Honestament no ho sé, no ho sé, no passa res, però dic no ho sé, és molt complex el tema, no es pot improvisar. Llavors no sé fins a quin punt això es podria fer millor en el futur, no? No sé fins a quin punt la desconfiança que hi ha entre administracions es podria superar, tenint en compte que la regulació en aquests processos és tan garantista, no? Ha d'intervenir la Unió Europea, hi ha estudis d'impacte ambiental, és un procés d'una tramitació llarguíssima, i sembla que estem com discutint l'ampliació de la pista com si hagués de fer-se l'any que ve. Doncs són projectes molt llargs que necessiten molt de temps. Com veus com ha anat la situació i com et sembla que es podria millorar la governança d'aquestes decisions complexes en el futur? Bueno, doncs com tu comentaves al començament, la regulació és clara des d'un punt de vista tant de planificació com d'inversions. D'una banda, tot el que sigui la planificació doncs es faria via un pla director. En aquest pla director doncs participen totes les, no només totes les administracions, sinó també doncs hi ha un procés participatiu públic obert i tothom pot fer les seves aportacions, les seves al·legacions, i com molt bé comentaves, és un procés molt llarg. Normalment els plans directors aeroportuaris, tot el procés de tramitació són 2 anys. En aquest cas, amb la proposta que s'havia fet, s'havia doncs, d'afegir la tramitació davant de la Unió Europea. Nosaltres estimàvem uns 3 anys. O sigui que realment el procés participatiu hi és llarg, és complexa, també s'ha de dir, i bueno, és un camí que quan tots ens sentim còmodes doncs, haurem de treballar. Després hi ha una altra regulació, com també es comentava, doncs els aeroports. Primer faig una puntualització perquè parlaves que AENA com una empresa pública que és una mica diferent. Bueno, jo vull fer la particularitat de que AENA el 49% és privat, que no només està operant a Espanya, que té molts aeroports a nivell internacional, que és una empresa de l'IBEX del top 10, o sigui que ben bé no és una administració pública que presenta resultats al mercat cada 3 mesos i que està regulada per la CNMV, o sigui que realment AENA, per exemple, des de fa poc temps, bueno, fa recentment, va guanyar un concurs de 6 aeroports al nord-est de Brasil i els està gestionant. Gestiona Luton, un aeroport de Londres, que posava l'exemple de Londres. O sigui que realment AENA, jo diria que és una mica diferent de l'explicació que has fet al començament i que potser no és massa conegut, però que realment AENA és una empresa. El que passa que el 51% de l'accionariat és l'Estat, no? O sigui, som tots nosaltres al final. Llavors, després d'aquesta puntualització, doncs precisament perquè els aeroports, igual que les empreses elèctriques o tots aquests serveis que realment doncs, requereixen d'una infraestructura que només la gestiona, no? O està limitada en la seva gestió, doncs ha de tenir una regulació. En aquest cas, a Espanya hi ha el DORA, que és el document de regulació aeroportuària, que el que estableix són uns plans quinquennals d'inversions. Això no habilita fer les inversions. El que habilita fer les inversions és el pla director. I amb això el que fas és una planificació de les inversions que faràs en els propers 5 anys.
Que aquest és el marc en el que ens hem de moure, sempre i quan doncs, hi hagi un interès doncs, per desenvolupar l'activitat de l'aeroport. Partint d'això, doncs, és evident que, i això ho hem explicat moltes vegades, que tenim una limitació en l'ús de les pistes per com les estem fent servir en aquests moments per reduir al màxim el que és l'impacte acústic al voltant de l'aeroport i això ens dona una limitació respecte a el que es va aprovar i es va consensuar en el 1999 amb el pla director vigent i en el 2002 amb la declaració d'impacte ambiental. No es pot arribar a el que ja es va decidir en aquell moment i bueno, AENA com a gestor aeroportuari doncs, té l'obligació de dir en quin moment pensa que s'arribarà a aquest límit i obrir el debat perquè realment doncs, no AENA, perquè com a gestor no és qui té la competència de prendre les decisions en les grans infraestructures, no? Si parlem de governança no és AENA la que decideix, sinó AENA la que proposa des d'un punt de vista tècnic alternatives per poder continuar. En realitat, parlaves tu d'ampliació, no és una ampliació, perquè nosaltres el que estem presentant és una alternativa a el que ja es va aprovar en el 99 i en el 2002, que són les 90 operacions a l'hora. El que passa que amb l'ús de pistes actual no és possible arribar a aquestes 90 i presentem les alternatives que hi ha per poder arribar a les 90 operacions a l'hora. O sigui que realment no és ampliació, és una alternativa a el que ja s'havia aprovat. Gràcies, Sònia, per les precisions sobre el projecte i sobre la natura jurídica d'AENA, que no és tan evident entendre-la. Gairebé, Pere, t'hauria de preguntar perquè ens expliquessis la natura jurídica del Ministeri d'Adif i de la Renfe. Després anirem per Portes de l'Estado. Però també et vull preguntar, Pere, a més, si ens pots explicar la visió de governança que tens del pla de Rodalies, perquè sabem que hi ha hagut diferents plans de Rodalies i s'ha fet poca inversió en Rodalies i hi ha diferents explicacions de si perquè Adif o el Ministeri ha estat, o la Renfe o tots tres han estat més interessats en l'alta velocitat que en les Rodalies, o bé per la dificultat enorme d'intervenir sobre xarxes de Rodalies, que és una enorme complexitat fer-ho i amb uns impactes sobre les persones usuàries molt grans i per tant és molt complicat fer-ho, i també sobre la poca visibilitat de les inversions que es fan sobre Rodalies o sobre ferrocarrils existents en general, perquè són molt cares i no són tan visibles com les inversions amb alta velocitat o amb noves línies. Tens cinc minuts. Per posar-me el context, molt bon dia, gràcies per la invitació, molt bon dia. Per posar-me el context de la sessió d'avui i per aportar coses. No? I estem amb el marc, també, això està organitzat pel pla estratègic. No? Primera cosa que crec que cal dir per totes les infraestructures. Si no hi ha estratègia, que vol dir si no hi ha acords estratègics, les infraestructures no es poden fer. Per què es va aprovar el pla director del 99? Doncs perquè un any abans hi va haver una declaració conjunta signada pel senyor alcalde de Barcelona, el senyor alcalde del Prat, el president de la Generalitat i el ministre de Foment o d'Obres Públiques d'aquell moment, que es va fer a la sala de l'antiga sala VIP de la terminal actual 2, a la qual doncs, deien què és el que acceptaven i ficaven les regles del joc i l'estratègia. Amb això es va poder fer efectivament un pla director i es va poder fer l'ampliació. Per tant, el primer en totes les infraestructures, el més important, és l'acord estratègic. Serveix per tots. Segon tema que em demanes. El tema del sector ferroviari. El sector ferroviari, tenim un model que l'explico molt ràpidament. Jo crec que quasi tots els que estem aquí el coneixem perfectament, però per explicar-lo, és dir, Rodalies supera sobre una infraestructura que és titularitat de l'Estat, és propietat de l'Estat, i que està administrada per una empresa pública, aquesta 600%, que es diu Adif, que administrador d'infraestructures ferroviàries. Segon element, el servei és titularitat, des dels traspassos dels anys 9 i 10, de la Generalitat de Catalunya. És a dir, és la Generalitat de Catalunya qui diu quins trens es faran, quin horari, quins preus, etc. Qui opera això?
A qui li encarrega això la Generalitat de Catalunya? Doncs a Renfe. Per tant, l'esquema és aquest. És aquest un mal model? Jo diria, després farem una salvaguarda, jo diria que no deu ser un mal model perquè dos estats tan diferents com el francès, absolutament centralista, i l'alemany federal, tenen exactament el mateix model. La propietat de la xarxa estatal, en tots dos casos, la titularitat del Landers o de les regions, si anem a Perpinyà veurem els trens Ter, que en diuen ells, pintats d'Occitània, i llavors els operen, si aneu, per exemple, a Baviera, veureu que Estació de Múnich, veureu que el 80% dels trens de Rodalia són vermell, de Deutsche Bahn, i el 20% són blaus, d'una companyia privada. Però qui ordena el servei i qui paga la diferència és l'àmbit, diguem-ne, allà al Länder. Aquí només passa una cosa, i és que l'Estat s'ha descuidat de traspassar els diners a la Generalitat. I no ho ha volgut fer fins ara. Per tant, i jo espero que això es resolgui, ara tothom diu que traspassar Rodalies, no traspassar Rodalies, el que és més important és que es traspassin aquests diners. I jo seria incomprensible que aquest any, jo només sento declaracions de tothom, però seria incomprensible que aquest any no es passessin aquests diners perquè el model d'aquí no fos un model imperfecte, sinó que fos un model homologable. A partir d'aquí, el govern de la Generalitat pot exercir, i de fet exerceix, la seva titularitat. Diu, mira, la Rodalies de Lleida, a partir de l'any 84, els farà una altra companyia. I això pot fer-ho. Efectivament, està exercint les seves competències. Per tant, per culminar el traspàs de Rodalies, no es tracta de partir vies i passar unes quantes vies, no es tracta de passar un tros de Renfe, perquè passar un tros de Renfe és passar uns quants trens, que en aquests moments són vells, i uns quants maquinistes, que com que no són de Catalunya, l'endemà se n'anirien, un traspàs d'una exorbitat molt notable, sinó que és traspassar els diners perquè el govern de la Generalitat, amb exercici de les seves competències i la seva responsabilitat, pugui encomanar a la companyia que vulgui, en té dos de públiques, em podria anar a buscar brigades si volgués, potser no cal, no?, per fer el servei. Jo crec que això és molt important per no confondre la gent, per no confondre la gent i no fer més lius dels que ja hi ha ara. Per tant, jo crec que el que seria absolutament urgent és aquest. En tot aquest context, en aquests moments, els plans de Rodalia, què són? En definitiva, no són plans, són programes d'inversions de qui ha de fer les inversions. Qui ha de fer les inversions? Doncs, home, qui té la xarxa, per tant, Adif, i d'altra banda, qui presta el servei. Per tant, en aquests moments Renfe. Per què? Perquè Renfe, si no té un pla d'inversió, no podrà comprar trens i aniran trens vells. Per tant, els plans de Rodalies no són més que programes d'inversions que preveuen aquestes inversions. I torno com he començat. L'important és l'estratègia. Quina ha estat l'estratègia ferroviària espanyola en el llarg període del 2000 fins al 2018? Doncs ha estat una estratègia ferroviària que es pot entendre molt bé a partir del discurs d'investidura del president Aznar espanyol, que va dir que prometia que posaria totes les capitals de província a menys de 3 hores de la capital Madrid. I això doncs, és una estratègia que va ser seguida fil per randa, curiosament no només pel seu govern, sinó també per el govern del president Rodríguez Zapatero, possiblement amb l'excepció de l'última etapa, com hi va haver un canvi de ministre, hi va haver un ministre més sensible a aquests temes, com era el Blanco, hi havia també persones catalanes que van matitzar això i van haver 3 anys d'una certa acceleració de les inversions en Rodalies, però va ser una flor que no va fer estiu. Però la realitat és que aquest mandat ha provocat una profundíssima descapitalització de tota la xarxa convencional de ferrocarril a Espanya que ha afectat a Rodalies i que ha afectat a mercaderies, que estem com estem. I això no es tomba fins a l'any 18. I això no té relleu pressupostari, perquè ja sabeu que els pressupostos tenen inèrcies molt grans, fins l'any passat i aquest any, com el projecte de pressupostos, ja hi ha més diners destinats a la xarxa convencional que no pas a la xarxa d'alta velocitat. Per tant, tornant a l'objectiu del programa, sempre, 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 l'important és l'estratègia. Si l'estratègia és alta velocitat, no plorem
perquè llavors no hi hagi diners per Rodalies. En aquests moments, després si voleu podem donar, pot donar dades, però en aquests moments aquest any està sent un any no bo, sinó extraordinari pel ritme de licitacions i d'adjudicacions en Rodalies, que notarem, entre cometes patirem l'any que ve, perquè l'any que ve de fet haurem d'interrompir el servei un o altre mes o uns quants mesos a pràcticament totes les línies de Rodalies. Per tant, si tens afeccions és que hi ha obres, no? Em sembla que és fàcil d'entendre això, no? Per tant, però tot això ve de l'estratègia. Per tant, el més important de infraestructures sempre són els plantejaments estratègics que volen dir compartir objectius i posar-se d'acord. Molt bé. Jordi és cap d'estratègia del Port de Barcelona, o sigui que has fet una bona introducció a la pregunta que li faré al Jordi. Jordi, d'una banda, Puertos del Estado sembla que sigui una institució molt solvent, en el sentit de que coordina tots els ports de manera que tots els ports tenen plans estratègics, tenen plans directors, tenen fins i tot impacte d'estudi econòmic sobre l'entorn. Hi ha fins i tot una metodologia ortodoxa molt raonable per avaluar l'interès públic i des d'un punt de vista també financer de les inversions que es facin als ports. O sigui, sembla que la coordinació entre els ports d'Espanya dintre de l'esquema espanyol, d'una banda, doncs, està en mans d'una institució pública molt solvent en el seu sector, sembla. D'altra banda, el Port de Barcelona des de sempre ha tingut una gran presència a Europa, institucions europees com la ESPO i d'altres, no? I sempre a favor d'una major liberalització, de que les directives europees i la legislació europea ajudessin a que el Port de Barcelona pogués competir amb els ports del nord d'Europa amb igualtat de condicions, per exemple, per atraure trànsits de Xina, no? Són dues posicions no exactament coincidents, no? I jo volia preguntar-te quina és la posició del pla estratègic que ara heu desenvolupat en relació a aquesta qüestió fonamental. Bon dia, gràcies per la invitació a participar. Faré una introducció com han fet la Sònia i el Pere també, no? Perquè ja que hem començat així, no? Òbviament, a l'ordenament jurídic espanyol d'aplicació al Port de Barcelona, no? Bàsicament, diria que salten dos peces, no? Una és la Ley de Puertos, no? Consensuada entre els dos partits majoritaris a Espanya en l'última reforma que es va fer, i no oblidem també el reglament de serveis portuaris de la Unió Europea, que és un reglament que no necessita transposició i que és d'aplicació directa a Espanya, no com una directiva. L'ordenament jurídic és el que és, no? I és un sistema, el sistema portuari espanyol, similar a l'italià, no? Permet més autonomia a les autoritats portuàries que al sistema italià, per exemple, que és un sistema molt més centralitzat des d'aquest punt de vista, en què les autoritats portuàries ni tan sols recapten els seus ingressos, sinó que van a una bossa comuna, no? Però està allunyat del sistema, òbviament, alemany, i no parlo de la titularitat, perquè la titularitat, òbviament, també és diferent, que està allunyat del sistema alemany, holandès, belga, suec, i també francès, no? Que ha evolucionat en els últims anys d'una manera diferent. I, òbviament, molt allunyat del sistema anglès, on les autoritats portuàries han desaparegut, de facto. Llavors, insisteixo, el tema de la titularitat a part, és veritat que nosaltres, com a Port de Barcelona, sempre hem defensat que ens agradaria tenir més autonomia en el sentit de fixació, per exemple, de les taxes i de capacitat de reacció una mica davant de l'evolució de mercat, no? Ara tenim un règim de taxes, que les taxes que apliquem, que s'aproven via Ley General de Presupuestos del Estado, que té els seus calendaris, i a vegades això no ens permet reaccionar de manera ràpida a un client que ve al port i que vol fer alguna sèrie de coses, no? Llavors, des d'un punt de vista, sí, ens agrada tenir major autonomia de gestió, tot i en la fixació sobretot de la política de taxes i tot això, tot i que considero que tenim, comparat amb altres models i amb altres infraestructures, tenim major grau d'autonomia, no? I un grau d'autonomia en alguns casos suficient. A vegades el problema és més en relació als tràmits administratius i que a vegades s'allarguen una mica massa, i això crec que no té a veure amb el model, sinó amb una sèrie, no? Una feina d'administració que es pot fer millor sense necessitat de canviar el model, no? Però com a resum, i ràpid a la resposta, sí, ens agrada tenir major autonomia de gestió en la fixació, no? De la política, entre cometes, de preus, una mica de l'autoritat portuària, diguem-ne. Responc una mica més ràpid. Molt bé, gràcies als tres. No és fàcil el tema de la governança d'aquestes xarxes, Pere ha dit en un moment amb optimisme que tots una mica entenem a DIF
Renfe i el Ministeri, i no és així. Hem vist vegades que el projecte de la Generalitat s'equivoca no demanant informe previ a una modificació urbanística al Ministeri, ho demana la DIF, la DIF li diu que sí i es pensa que ja n'hi ha prou. No, després s'ha de demanar al Ministeri perquè és un canvi urbanístic, vull dir que és, la coordinació interna fins i tot dintre d'aquests mons és complexa. Sí, només no ho he explicat en detall, però el titular de la xarxa propietària és l'Estat i ho encomana amb la DIF. Per tant, les funcions de titularitat, per tant, tot el que és exercici de l'autoritat, informes, etc., planificació, li correspon al Ministeri i no pas a DIF. Però la pràctica, a DIF, que és una empresa pública molt potent, possiblement en aquest moment deu ser l'empresa pública més potent que hi ha a l'Estat espanyol, potser Correus també, doncs, esclar, té una gran potència, diguem-ne, tècnica i fàctica, no? Mentre que el Ministeri, fins i tot en un moment determinat, es va arribar a fer desaparèixer la Direcció General de Ferrocarrils, que ara fa 2 anys s'ha tornat a implementar, no? I, de fet, hi havia 10 funcionaris a la planificació de ferrocarrils de l'Estat espanyol, no? La qual també, diguem-ne, té un cert caràcter sorprenent, no? És bo saber però tot bé, això, és bo saber tot això però, per veure les oportunitats però, de coordinació reals. Però l'esquema sí. Segueix sent el mateix, sí. Titularitat estatal, que li encomana amb una empresa pública que ho administri i després a les operadors. Molt bé, anem fent preguntes fàcils com aquestes. Sònia, perspectives de creixement. Has dit que no és una ampliació exactament el terme adequat per parlar dels projectes futurs de l'aeroport de Barcelona, perquè el ritme de creixement o el nivell de capacitat que ha de tenir ja estava fixat abans, no? Es tracta de poder-ho materialitzar a la pràctica. Aleshores, la pregunta òbvia, que segur que t'has fet moltes vegades, no sé si podràs respondre-la en un parell de minuts, és quin marge d'optimització tenen les operacions actuals? Quin marge ens pot donar la tecnologia de gestió aeroportuària per no haver de córrer tant amb l'ampliació en quant a ocupació de sol? D'altra banda, la substitució de vols domèstics per línies d'alta velocitat, per serveis d'alta velocitat en Madrid, o també s'ha comentat, o hi ha iniciatives per fins i tot prohibir vols de curt recorregut que poden ser servits més eficientment des d'un punt de vista ambiental, almenys en ferrocarril. Tot això, quin marge dona perquè aquesta necessitat de capacitat no impliqui més ocupació del sòl? Vale, doncs, començo pel tema de l'optimització de les pistes. Realment, fa uns quants anys, abans de la pandèmia, el Ministeri va encarregar a Eurocontrol un anàlisi conjunt amb les aerolínies, amb el proveïdor de serveis de navegació aèria, que és Enaire, i amb nosaltres, i vam fer una anàlisi molt profunda de quines millores es podien portar a terme. Totes aquestes millores s'estan implantant i moltes ja estan implantades, de totes aquestes que es van parlar, i d'altres estan en curs. Per exemple, la setmana passada es va posar en marxa unes noves aproximacions a les pistes de l'aeroport basades en navegació per satèl·lit. O sigui, això és una cosa contínua que estem fent i que continuarem fent. Però això té un límit i el límit ve precisament pel llarg radi. L'aeroport de Barcelona i Catalunya té una vocació de que l'aeroport sigui un aeroport intercontinental. A mesura que va creixent el nombre d'avions de llarg radi que opera l'aeroport de Barcelona, doncs aquí és on hi ha una ineficiència que no es pot salvar amb tècnica, o sigui, amb millores tècniques, i és el fet de la longitud de la pista que necessiten els avions per enlairar-se. Si tu vas amb plena capacitat de càrrega, això vull dir doncs, combustible, passatgers i càrrega en el sentit propi de la càrrega aèria, i vas a Xile, doncs necessites una longitud de pista que no es pot ensumir amb la pista del mar perquè és molt curta, és de les més curtes que pots trobar a Europa en un aeroport similar. Llavors ho has de posar a la pista llarga i fer un forat a les arribades perquè pugui sortir aquest vol de llarg radi. Doncs això té un límit, o sigui, si tu vas ficant més llarg radi a les arribades, arriba un moment en què ja no et poden entrar les arribades que tu havies planificat al començament. I aquest és el principal problema que tenim per continuar creixent.
si volem tenir ja radi, doncs cada vegada anirà. No és només que no pugui créixer, sinó que fins i tot la capacitat que tenim en aquests moments es podria veure mermada pel fet de que has d'anar ficant doncs, aquests vols de llarg radi. Doncs això seria la primera part de l'eficiència de les pistes. Després comentaves el tema de la complementarietat entre el ferrocarril i l'avió. No, és evident que això és el futur i que la complementarietat hi haurà. Que es pugui substituir totalment el curt radi per ferrocarril, doncs, per posar un exemple, si nosaltres traiem, per exemple, la ruta Madrid-Barcelona, que ja hi ha un ferrocarril d'alta velocitat i en 3 hores doncs, pots fer-ho, i pensant, per exemple, que en el futur el corredor mediterrani, quan estigui acabat, doncs, que València i Alacant no ho facis per avió, que ho facis per tren, això representa, amb dades del 2019, un 6% dels vols de l'aeroport de Barcelona. O sigui, és evident que treure un 6% no dona per molt poc, no? per continuar creixent a l'aeroport. Pensant que realment això passarà, perquè això és un fet i hi haurà un trasbàs. Llavors, nosaltres creiem que, que aquesta complementarietat doncs, s'ha de fomentar. Per exemple, doncs, ara s'està treballant a l'aeroport de Girona, ja està aprovat pel proper d'hora, no, que comentaven abans, doncs, construir l'estació d'alta velocitat i que hi hagi aquesta connexió amb el centre de Barcelona i que això faci doncs, que sigui més atractiu l'aeroport de Girona. Però realment això no és una solució pel creixement futur de l'aeroport de Barcelona. I també per tenir una altra dada, si analitzem els passatgers que van fer connexió a l'aeroport de Barcelona, o sigui que van arribar en avió i van sortir en avió, que la destinació final no era la ciutat, doncs el 70% d'aquests passatgers tenien origen fora de la península ibèrica. Això vol dir que els passatgers de connexió que seran els alimentadors d'aquest llarg radi no ens arribaran per tren. O sigui que realment jo crec que sí que s'ha de treballar i que de fet estem obligats a fer-ho perquè s'està fent a tot arreu, però que no substitueix una cosa a l'altra. Mm-hmm. Cada cosa que dieu mereixeria una jornada sencera, perquè la part interessant és rellevant, no? Pere, una altra d'aquestes preguntes fàcils de fer. Deixem-me abans. Endavant, sisplau. Amb el tema aquest. Sisplau. Complementarietat, ferrocarril, sí. Aeroport. Bé, a tot el que ha dit la Sònia, corregeix-me si m'equivoco, perquè em fico a casa teva. Jo crec que a vegades no posem en valor les coses que tenim. I una de les coses que jo vaig llegir i em va quedar molt una vegada és que l'aeroport de Barcelona com a aeroport és l'aeroport que té més connexions europees de tots els aeroports europeus. És a dir, aquesta és una xarxa extraordinària. Llavors això em va quedar, però hi vaig tornar a pensar ahir o abans d'ahir que es va anunciar que, no sé si era PepsiCo, posava una instal·lació important aquí, no? I la consellera delegada deia és que ho hem analitzat i hem vist que Barcelona té la millor xarxa de connexions aèries europees. És a dir, posem en valor el que tenim. No? Jo crec que això és molt important, sobretot aquest país que llavors tothom és un desastre, que això va malament, que Barcelona va malament, que Catalunya va malament, que no sé què. És a dir, tots aquests predicadors que en tenim molts, no? Interessats gairebé sempre, doncs hauríem de començar a saber-ho rebatre en contundència. Aquest és un actiu molt important. Un passiu és que, per contra, ens costa molt els vols intercontinentals, el senyor sap més que ningú, i un actiu, deixeu-m'ho dir a mi, perquè ella no ho pot dir, és l'actitud obstruccionista de l'estat espanyol que continua contra l'aeroport de Barcelona, per exemple, amb els vols cap a Àsia, que és la gran batalla que té en aquest moment, i per mi seria la principal batalla estratègica que hem de fer i que els continuen conduint de manera descarada cap a Barajas. No? Però diguem-ne, això és marginal, però l'actiu, anem per les coses positives, l'actiu és aquest. Per tant, això s'ha de dir. Segon tema en relació a tot això, el paper del ferrocarril. El paper del ferrocarril serà un paper progressiu, que anirà guanyant, és a dir,
efectivament, Madrid-Barcelona tenim un servei competitiu i tot així hi ha un espai per, i seguirà sent un espai per connexions aèries. Bé, però n'hi ha d'altres. Per exemple, aquest estiu jo em vaig enfadar molt perquè la meva filla i els seus amics, doncs, que anaven uns dies a Alacant, doncs hi van anar amb avió. Clar, hi van anar amb avió perquè els costava una quarta part del que els costava amb tren. I és clar, la gent són com són. És a dir, per tant, això sí que és una barbaritat. I això sí que és que tots ho fem molt malament, tots ho fem i ho hem fet molt malament, perquè anem a Alacant amb avió. I això sí que és una decisió que prenen cada dia milers de ciutadans i ciutadanes. Però això, tot això se suposa que si anem animant el corredor mediterrani i tenim més serveis a València i Alacant, doncs que això anirà sent competitiu. I si algun dia doncs, es refà també l'eix de l'Ebre, que no té gaires defensors, doncs clar, nosaltres ens hauríem de poder comunicar bé per tren amb el País Basc, amb Cantàbria, etc. No? I això sembla que tampoc tingui gaire interès per ningú. Doncs tots els vols, que són molts, cap a aquests aeroports, doncs també podrien anar en tren i el servei seria més competitiu. I el mateix amb el sud de França i el mateix en París. Tenim dos trens al dia en París, és una vergonya absoluta. No? Bé, tot això anirà fent i aquest 6% podrà anar creixent, no sé fins on, però podrà anar creixent. Evidentment no podrà substituir en alguns. Per exemple, ara hi ha un debat molt important que són els trens nocturns, que també poden allargar-nos una mica això. Tot això pot descarregar. Però tot això requereix, i aquí vaig, que nosaltres fem unes connexions molt bones de l'aeroport amb la xarxa ferroviària. Fins ara no els teníem molt primes, només tenim una línia que arribava fins a la T2. I ara, doncs, si Déu vol l'any que ve, o si no és l'any que ve serà l'altre, doncs tindrem una línia que entrarà fins a la terminal T1. No? N'hi ha prou amb això, no? És a dir, nosaltres estem estudiant una eventualitat que ja s'havia parlat abans, i havia estat en planejament fins i tot, i està fins i tot amb el planejament territorial vigent, i és que l'actual terminal que ara acabarem de fer amb cul-de-sac a la terminal T1 continuï, surti paral·lel al metro i faci un bucle i permeti connectar amb la línia de Tarragona o fins i tot amb l'alta velocitat. Aquesta és una peça estratègica i això hauríem d'estar treballant tots. I els hauríem de dir a Aena, perquè si l'Aena, si ningú els hi diu, llavors allà on ha de passar això, possiblement hi posarà alguna altra cosa. Però és que se'ls ha de dir, escolti'm, Aena, sobretot, si fa vostè allà un hotel o no sé què vol fer, doncs em reservi el subsol perquè allà ja hi tinc de passar un altre túnel. Això és el que té important. Si fem aquesta estratègia, possiblement ampliarem i aquest 6% tan baix que deia la Sònia, podrà arribar a ser doncs, un 8, un 10, un 15 o un 20%. I un 6 és molt poc, però un 20% ja es nota. I ja ens deixa un forat que podríem ocupar amb els vols que ens interessa, que són aquests vols intercontinentals. Tot això, a més, se'n diu també estratègia. Molt bé. Dos o tres comentaris. Sí, si pots afegir també el tema de les connexions ferroviàries amb el port, que ens falta. Dos o tres comentaris. Jo que abans del 2000, de la pandèmia, no? Quan va venir la pandèmia, malgrat la desgràcia, vaig tenir uns moments de, entre cometes, de felicitat, perquè jo passava més de la meitat de l'any a Àsia, el 2019, i mai vaig haver de passar per Madrid, per anar a Àsia. Mai. Sempre passava, anava directe a Barcelona, directe, vol directe, o, quan no podia veure l'aeroport, teníem molts de directes a Àsia, via Doha, via Dubai o via Istanbul. Vale? Mai vaig haver... Tu anaves a Tòquio. Sí. Però directe a Barcelona no. No, jo dic via directe des de Barcelona o via Doha, via Istanbul o via Dubai. No sé, vaig anar 7, 8, 9 vegades a Àsia el 2019 i el 2018 igual. Vull dir, jo no sé quines xifres tenia la Sònia, però sempre tinc aquesta curiositat, però jo tenia la sensació a finals del 2019 que hi havia pràcticament tants vols directes o molt bona connectivitat amb Àsia des de Barcelona que des de Barajas. I de fet... T'ho corroboro. I de fet et trobaves... No, no. En teníem més nosaltres correcte, que mai. Correcte. I de fet et trobaves molta gent de diferents llocs d'Espanya que venia a Barcelona a agafar vols cap a Àsia. Molta. Jo tenia molts col·legues de molts sectors que venien a Barcelona a agafar vols cap a Àsia. Sí. Però no és això només. Als Estats Units mai vaig haver de passar per Madrid. Tampoc.
Mai. Perquè teníem molts vols directes amb els Estats Units, en part, com sap la Sònia, gràcies als creuers del Port de Barcelona, etc, etc. I amb Llatinoamèrica és el gran assignatura pendent, que ja sabem què passa amb Llatinoamèrica, però tot i així també vaig poder anar directament a Llatinoamèrica, a la Bianca, que passaves per, anaves a Colòmbia o a Panamà, directament des de Barcelona. Amb la qual cosa, em fa gràcia el rotllo, tot el debat aquest sobre el tema intercontinental, perquè jo crec que Barcelona, el 2019, ja era un hub intercontinental bastant potent. I només que assolíssim els nivells del 2019, jo estaria molt content ja, i crec que ho estem en vies de recuperació i tal. Els vols afegir dues coses més. Els vols intercontinentals són molt importants també per la logística. Vale? I això sí que hem, quan parlem de l'ampliació de l'aeroport no només hem de pensar òbviament en el tema dels passatgers, sinó amb la càrrega aèria. I nosaltres quan fem, avui tenim una visita a una empresa xinesa al port, per exemple, quan fem una presentació i hem d'acumular temes d'atracció d'inversions al sector logístic, una mica col·laboro amb la Generalitat, amb l'Ajuntament, amb el Govern Central, en atracció d'inversions industrials també. Quan fem una presentació en aquestes empreses, una de les coses que posem, moltes, en posem moltes, òbviament, és la connectivitat aèria que tenim amb, si és una empresa Xangai-Xangai, si és una empresa Atlanta amb Atlanta. Vale? Per tant, la connectivitat pels directius de les empreses que puguin volar fàcilment i per la càrrega aèria. Per tant, jo no em poso en temes d'infraestructura perquè no ho conec, jo soc de dret, amb la qual tema d'infraestructura i soc de dret. L'ampliació de l'aeroport per, com sigui que s'hagi de fer, per poder encabir més aeroports i més connectivitat internacional és molt important pel Port de Barcelona, per la logística en general de Barcelona i de Catalunya. El tema, per acabar, el tema de la connectivitat, jo a part d'Àsia on anava cada setmana era a França i he portat 10 anys anant a França cada setmana, amb tren, amb cotxe, amb avió. I si suposo que hi entrem més endavant, no? Avui hi ha un acte sobre el corredor mediterrani a Madrid, per exemple, jo, bueno, per l'autoritat portuària de Barcelona i jo en concret vam fer passar el primer tren amb ample internacional de mercaderies per la connexió amb ample internacional a través de TP Ferro el desembre del 2019, que era el Barcelona, que el gestionava jo. Jo he intentat anar moltes vegades en tren a França, moltes, a Marsella, Toulouse, Lyon, París, i vaig anar fa un mes a París en tren. És un infern, perdoneu que ho digui, és un infern. Fins que no s'arregli el Perpinyà-Montpellier, que això ara sembla, no? Com que tenim un primer ministre a França que és el que és, sembla que ara es diu que potser a partir del 2030 estarà fent, no? Però fins que el Perpinyà-Montpellier no estigui adaptat per alta velocitat, i no sé si l'heu agafat algú del públic aquí, però quan passes de Perpinyà-Montpellier, va pas de Tortuga, pares, perds la connexió a Narbona, perds la connexió a Montpellier, si no és el tren directe, etc. Oblidem-nos d'anar amb tren a França de manera més o menys eficient, excepte Toulouse, que Toulouse sí que era l'únic lloc on podies anar una mica amb tren i que era realment eficient fer-ho amb alta velocitat. No? Per tant, no sé, per afegir i puntualitzar aquests temes. Molt bé, em diuen abans pel mòbil que tothom que ens segueix per streaming pot enviar preguntes als participants que a partir de les 10, em sembla, passarem preguntes de la sala i de les que ens reien per streaming. Hauries de complementar, Jordi, aquesta presentació que ens has explicat ara en relació a la connexió entre la interrelació entre l'aeroport i el port, amb la qüestió del Ferrmed que ja has anunciat i les connexions ferroviàries. Per completar una mica aquesta ronda on hem parlat de connexions ferroviàries i infraestructura tots nosaltres. Bueno, el tema ferroviari, a veure, el tema ferroviari, donar 3 o 4 dades del port, perquè també aquí, com ha fet el Pere, començar per les bones notícies, és a dir, al Port de Barcelona nosaltres tenim aquest any, a finals d'aquest any, probablement arribarem a les 10.000 circulacions ferroviàries al Port de Barcelona en un any, que no hi havíem arribat mai. Val? Nosaltres tenim entre 6 i 7 trens diaris amb Saragossa, hi ha de mercaderies, però òbviament. Llavors, el cas del Port de Barcelona, no només el de Barcelona, Port de Barcelona primer, però també València, Bilbao, Algeciras, són casos d'èxit en el traspàs de tràfic de les carreteres als trens. Nosaltres, tot el que, ara simplifico, més o menys tot el de les mercaderies que arriben o surten del port, que van més enllà dels 100 quilòmetres, i això inclou Tarragona, inclou Pla de Vilanoveta a Lleida, més o menys, quasi tot va amb tren. Vale? Insisteixo, hi ha 6 o 7 trens diaris amb Saragossa, més d'un tren diari amb Tarragona, amb Burgos, amb Monzón, amb Vitoria, amb Madrid, etcètera, etcètera. Llavors és un cas d'èxit. Avui en dia, no sigui en percentatge, però la major part dels trens que veureu passar de mercaderies per Catalunya venen o surten del Port de Barcelona. I els altres de Morrot, vale? Que està just allà al costat del Port de Barcelona. Llavors, hem tingut molt èxit tant amb contenidors com amb cotxes, aproximadament el 15% dels
contenidors que entren i surten del port ho fan amb tren, amb cotxes del 35%, algú podria dir, hòstia, pues falta un 85%, no? Ja, però és que el 85%, per sort, Catalunya encara és una potència industrial, no? En una regió amb una àrea metropolitana gran, i la major part va per sota d'aquests 100 quilòmetres de distància, no? En els quals sí que és molt més difícil desviar tràfic de la carretera al tren. En aquest sentit, són molt importants inversions pendents, òbviament, com tots sabeu, els accessos al port, etcètera, etcètera. Hi ha una bona notícia, no? És que s'ha licitat ara, i per això és molt important per intentar, no?, atraure el tren, aquests tràfics que hi ha de curta distància, ha sortit a licitació el projecte de la terminal de la Llagosta, que és extremadament important per intentar fer això que en diem nosaltres al Port 2, no? Xàtils ferroviaris i evitar que els camions hagin de circular, arribar al port i que ho puguin fer en un lloc molt més a prop de la indústria o de la zona de consum. I llavors tenim, nosaltres tenim com tres assignatures pendents, no? Un és l'internacional, que té una sèrie de problemes, la connectivitat amb França, que hem parlat una mica, que potser en podem parlar més tard. L'altre són els granels sòlids, és a dir, nosaltres al Port de Barcelona venen desenes de camions cada dia a buscar cereals, faves de soja, que després van cap a Vic, cap a Girona, cap a Aragó, no? I intentar traspassar-los aquests al tren. I la tercera que deia és aquest corradi, intentar traspassar aquest tràfic de la carretera a trens a localitats com, bueno, el Vallès, el Penedès, etc. No sé si anava per aquí. No, gràcies, Jordi. Explicar-ho més bé i més ràpid, jo trobo que és impossible, eh? Es nota que en saps una mica d'aquesta qüestió. Sònia, parla'ns una mica de Reus, de Girona, perquè hi havia des de fa molts anys a Catalunya, em sembla que des del pla especial que es va fer d'infraestructures fa molts anys, l'inici de l'alta velocitat, la visió de que d'alguna forma connectats amb alta velocitat, amb serveis ferroviaris, anem a dir, d'alta qualitat, aquestes infraestructures podrien ajudar a fer un servei significatiu en quant a no sé quin tipus de vols en relació a eliminar necessitats a l'aeroport de Barcelona. Això continua sent una visió molt llarg termini? Això té alguna utilitat pràctica a curt termini? Vale, doncs, de fet, els plans directors de... No? Tornem al tema de la governança. Els plans directors de Girona i de Reus estan tramitant, o sigui, i dintre de... hi ha com una visió tant per un com per l'altre. A més curt termini, o sigui, pensem que l'activitat anirà creixent abans a l'aeroport de Girona, perquè és, entre d'altres coses, està més a prop del de Barcelona, i per això doncs, ja estava planificat, com he comentat abans, la construcció de l'estació i la connexió amb el centre de Barcelona. Això es farà dintre del proper DORA, que és de l'any 22 a l'any 26, i això vol dir doncs, que les inversions, no? La planificació d'inversions per les infraestructures, doncs, això ja està planificat i aprovat i es durà a terme. Quin tipus de... I si parlem de Reus, doncs ara mateix, per la informació que tinc, s'està fent un estudi ferroviari de tota la zona, i perquè és complexa, hi ha la combinació del corredor mediterrani, bueno, conflueixen moltes línies allà, en aquell territori, i el que s'està fent és una primera anàlisi per veure quines propostes serien les més adients, o sigui que doncs, quan això avanci, doncs, sabrem quina pot ser, no?, la solució per l'aeroport de Reus. Quin tipus de tràfic podrien anar allà? Doncs seria un tipus de tràfic punt a punt, però no aniria, o sigui, en cap cas un vol de llarg radi, doncs un Nova York o un Singapore Airlines aniria a operar a l'aeroport de Girona. També s'ha parlat molt del tema de si això doncs, podria fer que part dels avions de curt radi que estan a l'aeroport de Barcelona doncs, podrien anar a l'aeroport de Girona. Doncs aquí dues puntualitzacions. D'una banda, el que comentava el Pere, realment el fet de que tinguem la millor xarxa de connexió amb la resta d'aeroports d'Europa, doncs això és un potencial perquè vingui el llarg radi. El llarg radi necessita, o sigui, no té suficient demanda amb la gent de Barcelona o de Catalunya per omplir el vol de llarg radi, necessita que vingui gent d'un altre lloc per connectar com funciona a tots els hubs del món. Llavors, una de les coses que pregunten els llarg radis quan arriben és quines
aerolínies de punt a punt tens tu operant a l'aeroport de Barcelona perquè puguin fer d'alimentador del seu llarg radi. Això que vol dir que si traiem el curt radi, tampoc vindrà el llarg radi, perquè has de tenir una massa crítica per fer aquesta connexió i realment, doncs, si vols tenir moltes freqüències, una freqüència diària, doncs has de tenir una demanda per omplir aquests vols de diaris. I d'altra banda, també parlant de governança, l'assignació dels slots als aeroports es fa en base a un reglament de la Unió Europea i això és d'obligat compliment a tota la Unió Europea. Una vegada que tu has assignat un slot, poses en el mercat aquesta capacitat i seguint les regles que diu aquest reglament, assignes un slot, mentre la companyia ho operi, és de la companyia aèria, ja no és de l'aeroport, ni de l'Estat, ni de ningú, o sigui, ho té la companyia aèria. Llavors, que una companyia decideixi, en comptes d'operar a Barcelona, anar a Girona, això és un tema de mercat, o sigui, de si realment a la companyia, fent els seus números, la demanda que té i els costos i els ingressos, doncs li interessa operar a Girona en comptes de Barcelona. En qualsevol cas, el que és evident és que la capacitat de Barcelona doncs, tindrà un límit, sigui arribant a les 90 operacions o no, i que el paper de Girona i de Reus doncs, serà fonamental en els pròxims anys i tindrà més sentit, evidentment, si té una bona connexió amb el que és l'àrea metropolitana de Barcelona, que no pas si no ho té, i en aquest sentit és el que s'està treballant. Gràcies, Sònia. Pere, t'he de preguntar sobre la coordinació entre el Pla de Rodalies i les propostes d'infraestructures del Pla Director d'Infraestructures de l'ATM en relació a, per exemple, inversions de ferrocarrils de la Generalitat, en relació a autobusos. Sabem que tu, com a conseller de Política Territorial, vas tenir un paper capdalt a la creació de l'ATM. És a dir, que estic segur que aquest tema no se t'ha de recordar a tu, això. Com heu desenvolupat el Pla de Rodalies en relació a la resta d'inversions i de polítiques de mobilitat de l'àmbit metropolità i de Catalunya? Sí, mira, nosaltres el primer que hem fet ha estat una cosa que és molt important, que és que sabeu que els plans directors d'infraestructures de l'ATM són decenals, del 1 al 10, del 10 que després va ser el 13 al 20 i ara és del 21 al 30. En canvi, els plans de rodalia els feien de 6 o 7 anys. Llavors jo vaig proposar, i el Ministeri ho va acceptar, que el nostre pla fos el mateix període, tingués el mateix període temporal que el PDI. Perquè a més l'estaven fent simultàniament. Per tant, jo crec que aquest és un primer element, perquè ja he dit que nosaltres som un programa. De fet, a l'ATM hi ha, en el PDI, hi ha un programa que en diuen XFE, Xarxa Ferroviària Estatal, que de fet és el Pla de Rodalies. Llavors, si ho voleu comprovar, entre les actuacions previstes al Pla de Rodalies i a les previstes amb el programa del PDI que en aquest moment està en tramitació, doncs pràcticament hi ha una correspondència molt elevada amb diferents denominacions perquè ells parlen de fase A i fase B. Nosaltres ho hem fet perquè es pugui complir el pla el primer quinquenni fins al 2025. L'hem fet ja programat. Què vol dir? Que ve vinculat amb els plans econòmics financers de Renfe i de DIF. Per tant, tot allò que està allà té un suport ja financer. No? En canvi, com que no se saben aquests plans econòmics financers del 26 al 30, no tenim programació tan estricta amb el segon quatrenni. Vull ser una mica com el mecanisme dels DORA. Tu pots planificar i programar llavors a curt termini i dedicar-te mentrestant a anar projectant per tenir els projectes perquè en el seu moment es pugui tornar a fer. Això que en deien, en català la prova és lliscant, no? Però això, com estudiàvem, ja deien la planificació deslizante. No? Vull dir que tu havies d'anar tinguent projectes i tenen primer estratègia, després planificació, llavors anar fent els projectes. No? Per tant, aquesta és la idea fonamental que nosaltres tenim per vincular això. Però és que, a més, nosaltres hem redactat el Pla de Rodalies amb uns grups de treball i en aquests grups de treball hi han participat també les mateixes persones que simultàniament estaven fent personal de l'ATM que estaven fent el seu pla. Per tant, jo crec que en aquests moments es pot estar tranquil perquè no hi ha dissonàncies. Si algú assumir-lo, però veurà, escolta, més que això, vosaltres ho poseu primer i ells ho posen a la B o al revés. No?
bé, o això ells ja ho voldrien fet i vosaltres dieu que s'ha de planificar abans, d'acord? Bueno, però ja diem que s'ha de planificar i ens hi hem posat ja. No? Per tant, jo crec que en aquest moment aquesta coordinació l'hem pogut fer de manera, diguem-ne, prou acceptable. Mm-hmm. Jordi, deixa'm fer-te una pregunta doble, una mica perquè en aquesta conversa tots els temes importants hi apareixin i d'aquí 5 o 10 anys puguem morbosament veure el que dèiem de tots els temes importants. Les expectatives dels creuers, que han estat un èxit molt notable del Port de Barcelona els últims anys, quines expectatives tenen de creixement i de gestió de l'impacte ambiental que poden tenir en relació als accessos, en relació a la ciutat. I més en general, el quart pla estratègic té una dimensió ambiental molt important, no? No sé si també es podries comentar les dues coses en 30 segons. Va. Tu ets capaç. 30 segons? No, perquè... Donaré un minut de generositat. No, perquè vull dedicar els 30 segons, que m'he oblidat al principi, em sap molt greu, a un record per Luis Campos, que és l'estibador que va morir al port abans d'ahir, i m'he oblidat al principi, volia fer un recordatori per ell i per la família. Vale? Vull dir que els primers segons d'això, que ho volia fer al principi, m'he oblidat. A veure, respecte als creuers, jo volia dir quatre o cinc dades. Primer, el transport marítim és responsable aproximadament al món de menys del 3% dels gasos d'efecte hivernacle. Tot el transport marítim mundial. És un sector en el qual els gasos d'efecte hivernacle des de l'any 90 no s'han incrementat perquè els barcos són més grans, són més eficients, d'acord amb un informe que va publicar la Comissió Europea fa setmanes o mesos. El port de Barcelona, no? I ara simplifico molt perquè em dius un minut, si no, no ho diria així. Dos minuts, vinga. Vale, simplifico molt. El port de Barcelona, l'activitat dels vaixells del port de Barcelona té aproximadament, i simplifico molt, no sé si hi ha algun mediambientalista aquí, per tant, simplifico. És aproximadament responsable de menys d'un 10% de les emissions de NOx, partícules, etc, que s'emeten a la ciutat de Barcelona. Vale? Per tant, i els creuers són un 10% d'aquest 10%. Vale? Perquè tinguem les dades al cap. El port de Barcelona, els vaixells són, en canvi, els principals, amb molta diferència, responsables de les emissions de SOx, vale? Perquè és el que conté el fuel oil, i el fuel oil bàsicament s'utilitza amb els vaixells. Vale? Per tant, d'això, òbviament, sí que el port de Barcelona és el màxim responsable, els vaixells, els SOx. Per sort, des de l'1 de gener del 2020 ha entrat en vigor una regulació de l'Organització Marítima Internacional que reduïa a tot el món el percentatge permès de SOx al combustible del 3,5% al 0,5%. No tenim encara les estadístiques sobre quin ha sigut l'impacte, diguem-ne, el canvi que ha suposat això en la presència de SOx a l'aire de Barcelona. Però s'ha reduït a una setena part, perquè siguem conscients. Tot i això, siguem així. Jo crec que algú pensarà que és perquè treballo per Port de Barcelona i és perfectament legítim. Jo penso que el nostre sector és un sector que està fent molts esforços per reduir la petjada mediambiental de la seva activitat. Des de vaixells que venen al port i que quan estan al port funcionen amb una bateria elèctrica. Són els vaixells de Grimaldi amb escales curtes. L'utilització del gas natural, que és important per combatre la presència a l'aire de NOx, de partícules, però que sabem que malauradament no és tan útil per combatre el canvi climàtic, no? Etcètera, etcètera. Insisteixo, la millor millora que s'ha produït, perdó, la major millora, és la major eficiència dels vaixells més grans i motors més eficients. Va? En els propers 5 anys, què tenim previst? No? Tenim previst 4 grans pilars d'activitats. Vale? Un, que és l'estrella, diguem-ne, una mica, i que estem fent una mica, tots els grans ports europeus estem fent una mica el mateix, una mica, però que és electrificar els molls. Vale? És a dir, que quan els vaixells vinguin al port es puguin connectar a l'electricitat en comptes d'estar amb els motors cremant combustible. Vale? Començant per contenidors, ferris i després creuers, perquè creuers estan a moll adossat, és tot una mica més complicat, etcètera, etcètera. Dos, incrementar, que això és la major contribució que ha fet el port probablement a la reducció de gasos d'efecte hivernacle, és el que parlàvem abans, el fet d'haver traspassat tant tràfic de la carretera als trens. No? Doncs hem tingut bastant èxit, però hem seguit profunditzant aquí amb el que he dit abans. Corradi, Internacional, Granel Sòlids, etcètera, etcètera. L'altre, aprofitar la capacitat de generació d'energies renovables que hi ha al port, de moment bàsicament amb panells solars, però hi ha altres possibilitats. Val? Economia circular, aprofitar el gas de la regasificadora, ja tenim projecte, no?, amb terminals que reciclen els residus dels vaixells, etcètera, etcètera. I el gran tema pendent del nostre sector, del qual nosaltres podem empènyer, però no som els principals actors, que és, òbviament,
i que amb això s'està treballant en moltes direccions del món, és, òbviament, trobar una alternativa al combustible marí que pugui ser usat massivament, no? Que avui en dia no existeix. Avui en dia hi ha el fuel oil, hi ha el gas natural liquat, algunes, no? Hi ha vaixells que quan escalen utilitzen bateries elèctriques i tal, però per la navegació, no? De llarg recorregut o entre Barcelona i Itàlia, no? No hi ha un combustible alternatiu al fuel oil, al gas natural. Aquí nosaltres participem en molts projectes, hi ha moltes iniciatives en marxa, que si hidrogen, que si amònia, que si altres coses, però malauradament avui en dia no existeix un combustible alternatiu als combustibles fòssils per la navegació marítima. Amb tots els fons, no, europeus i diverses iniciatives que està fent el món, si abans la gent posava com a horitzó, o sigui, el 2040, no, per tenir una cosa alternativa, jo crec que potser arribarem abans, no? I potser abans d'això hi haurà una alternativa. Però avui en dia no existeix. Molt bé. Em comenten que hi ha un micro ara per recollir preguntes de persones a la sala que tinguin inquietuds. Molt bé. Potser us presenteu breument amb el nom i dieu a la persona a la que dirigiu la pregunta. Hola, bon dia. Soc la Deisiane Delfino, investigadora del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. I la meva pregunta crec que complementa un poc el raciocini del Jordi, que va parlar de les emissions. No? Nosaltres investiguem els efectes del canvi climàtic al delta de Llobregat i la capacitat local d'adaptació, sobretot per part de les institucions i els actors locals. I llavors, m'agradaria saber com s'estan adaptant les infraestructures al canvi climàtic, als efectes del canvi climàtic, al context de l'emergència climàtica. Nosaltres només parlar de la reducció de les emissions, però també l'adaptació a la subida del nivell del mar, a les inundacions, no? Perquè nosaltres sabem que estem vivint a un context d'impactes accelerats d'emergència climàtica. I m'agradaria saber com les tres infraestructures s'estan adaptant a això. Molt bé. Jo us proposaria potser que agafem totes les preguntes i després fem una ronda, perquè si no tindrem en 15 minuts temps de... I qui de vosaltres vulgui respondre se'n recordi de la pregunta que és. Que no tenia memòria. Sí, gràcies. Sí, hola, bon dia, Vicenç Horta. Crec que un dels secrets del futur serà la intermodalitat, vale? que n'heu parlat una mica, i llenço la pregunta tant a la Sònia com al Pere, si algun dia podrem veure una intermodalitat que permeti fer una reserva d'un bitllet d'AVE Lleida-Singapur, és a dir, com hi ha altres països on puguis facturar ja la maleta a Lleida i la recollis a Singapur. És a dir, facilitant les connexions i simplificant. Això, evidentment, passa per la fiabilitat i per l'eficiència dels sistemes. No? Però crec que avui en dia ja existeixen eines i a vegades penso que és més una voluntat de les, en aquest cas, de les administracions o dels responsables, dels operadors. No? Llenço aquesta pregunta. Gràcies. Molt bé. Hola, bon dia. Soc Joan Vivar, pel Pere Macias, sisplau. Dos preguntes, bàsicament. Una, què falta, perquè parlem d'arribar a París, no? I que si entre Montpellier i Perpinyà doncs no hi ha bona connexió, però aquí mateix tenim entre Tarragona i Castelló que encara no arribem amb tota la bona connexió. No? Llavors, he de preguntar què cal encara tirar endavant, quina doble via o quin túnel o quin tram s'ha de tirar endavant per poder unir València amb Barcelona doncs, amb el temps que cal. No? Sabem que em sembla que de València a Castelló el tema AVE ja està més o menys resolt. Bueno, o hi havia plans com a mínim. I una segona és la por que hi ha o que tenim dintre el sector, treballo dintre del tema d'infraestructures en el sector privat, no? La por que hi ha perdre fons que estan arribant ara del NextGen o que han d'arribar del NextGen, perquè ha parlat de que hi ha molta estratègia o que hi ha d'haver-hi l'estratègia, no? Però molta gent diu, hosti, però és que no hi ha projectes, no podrem fer projectes, no tenim els projectes preparats, no? Per poder
dintre de tot, doncs, tirar endavant potser infraestructures estratègiques, que al final és eficiència energètica, o sigui, és poder passar, doncs, tirar endavant la intermodalitat, tren, port, carretera, no? O tren fins a l'aeroport, o sigui, és tot un tema que evidentment, doncs, ens farà ser més competitius, no? Llavors, aquesta por que hi ha de no tenir tot preparat per poder tirar endavant projectes, és correcte, no? Hi ha projectes, es poden tirar ràpidament o què caldria? Sí, feu les preguntes el més breument possible perquè pugui haver-hi més temps per respondre. Sí, has d'avisar a la persona que té el micro. Hola, mi nombre es Alejandra Guerrero, investigadora de la Universidad Autónoma de Barcelona. Y mi pregunta es para los tres y tiene que ver con la gobernanza. En términos de, para lograr estos objetivos de eficiencia sostenible, ¿es suficiente con establecer relaciones e interconexiones con los actores de logística de transporte? Y de no ser así, si consideran a los actores locales más próximos que tienen otras funciones como protección ambiental, producción de alimentos, si los consideran actores relevantes para la gestión y la gobernanza en esta luz de sostenibilidad y de eficiencia. Y conecto un poco mi última pregunta con la que hizo Daisy frente a la emergencia climática. Si consideran a estos actores próximos y locales como agentes importantes y relevantes para establecer cooperación frente a la emergencia climática, que de una u otra forma, aunque son infraestructuras muy poderosas técnicamente, los afectan y creo que, por ejemplo, el temporal Gloria es una muestra de ello. Gracias. Aquí vas. Hi ha una altra allà al fons. Ah, hi ha una altra més. Hola, bon dia. Ramon Domingo, d'Igualada. Una pregunta dirigida a la senyora Sònia. Ha fet la menció que si la pista no s'allarga, la pista paral·lela a Mart, la curta, no s'allarga, hi ha dificultats perquè surtin els avions de radi llarg. La meva sorpresa és, jo he vist despegar un 380 per aquella pista i no ha agafat més espai que un Ryanair o que un Welling, potser és l'avió. Un A350, Airbus 350, al Singapur, passar-hi. Un 787 Norwegian vol a Los Angeles, Barcelona, Los Angeles, o Barcelona, San Francisco, sortint de la Terminal 2, i fan. I això, què té a veure? Sí, aquests hi poden sortir, i han sortit. Tota aquesta discussió de la pista, que si llarga, si d'això, no ha sigut una cosa burocràtica de la que evidentment no necessitem parlar, necessitem resultats concrets, la gent. Aquesta és una. El senyor Jordi del Port. Hi ha una terminal, l'última que està de contenedors, que és la que està més a prop a la desembocadora del Llobregat, que surten un parell de vies molt maques, per on passava l'avió del Llobregat, per on passava el tren al Llobregat abans, i de cop i volta, pum, queden tallades. Hombre, i que no es poden anar a connexionar amb les altres que surten. Estem parlant, però hi ha una part, que hi ha molts containers que han quedat morts allà. No és intel·ligible. Perquè si es va fer un tros, el tros que queda no és el més difícil, eh? No sé de qui depèn. Gràcies. Fem l'última pregunta perquè ja estem sobre la campana. Aquí davant, no? Sí, aquí davant. Disculpeu els que tingueu altres preguntes i també els del xat, però hem de fer més debats com aquests. Amb una hora massa més no es pot fer, jo crec. Hem de felicitar els tres ponents perquè massa més jo crec que no es pot
Endavant. Sí, gràcies, bon dia. Soc Salvador Milà, de l'àrea metropolitana. No, estem parlant de reflexió estratègica, és el principi que hem dit. Llavors, m'estranya que en aquest àmbit d'infraestructures, especialment aeroportuàries i, bueno, o de transport aeri i marítim, encara que també ferrocarril, no introduïm un nou factor que amb altres serveis i amb altres, per exemple, l'aigua, l'energia, tenim molt clar. Aquí estem parlant molt de gestió de l'oferta, però no parlem gens de gestió de la demanda. És a dir, una vegada ja tenim molt clars els condicionants ambientals que ja no són una anècdota, sinó que són un imperatiu legal i que es comença a traduir, o ja tenim clar, després de la, sinó clar, comencem a albirar una certa desglobalització per anar a una certa regionalització, on és la planificació de la demanda? Amb l'aigua ho vam fer. En un moment determinat era o trasbassament o gestió de l'aigua, i ja hem reduït el consum de l'aigua de forma significativíssima. Llavors la pregunta és aquesta, és a dir, quan acabarem amb el dumping del transport aeri? Allò que deien, és a dir, com es pot anar i per què es pot anar a Alacant per 9 euros? O per 10, o per 15, no sé quan li va costar la teva filla, però hauria de ser un escàndol d'aquests. Per què val menys el bitllet d'un transport aeri que el taxi per arribar a l'aeroport? I per què no introduïm en la planificació estratègica aquesta visió de que el món va cap a una altra organització en què no necessàriament només hem de gestionar oferta, sinó també tenir en compte els condicionants de la demanda i que hi ha coses que no tenen que passar més perquè hauran de ser d'una altra manera. Gràcies per totes les preguntes. Els 10 minuts que ens queden, jo potser els demanaria als tres ponents que un darrere l'altre responguin bonament el que puguin i afegeixin de la seva collita una espècie de conclusió d'allò que no ha pogut ser dit i que hauria de ser dit, sabent que tot això quedarà enregistrat i d'aquí 5 i 10 anys ho veurem. Això és com els bons vins, que és bo prendre el moment, però segons passa el temps encara és més interessant. Sònia. Vale, bueno, doncs, com que hi ha hagut moltes preguntes, faig un comentari, ja que el Port ha fet del tema de l'emergència climàtica, hi ha hagut diverses preguntes i també del tema de la pista, que és molt concret, no? De l'ús de la pista pels avions grans. Doncs, des d'un punt de vista d'emergència climàtica, jo parlaria de tres coses, no? D'una banda, què pot fer l'aeroport com a infraestructura? No, AENA va aprovar ja fa un any un pla d'acció climàtica que més es vota particularment en la Junta d'Accionistes i es reporta cada any, o sigui, públicament direm si estem fent o no estem fent el que hem dit. Hi ha 500 milions d'euros planificats d'inversió, doncs, per portar a terme diferents actuacions. Per exemple, l'autoconsum amb plaques solars, que també s'ha comentat, o acabem de posar en marxa, doncs, molts punts de recàrrega als pàrquings, perquè nosaltres al final també som una font d'atracció de moviment cap a l'aeroport. Hi ha una altra banda, que és, com comentava el Port, s'ha doncs, de treballar amb qui més contamina, que són els nostres clients, en el nostre cas les aerolínies i els avions. En aquest sentit, doncs, hi ha una primera fase que són els biocombustibles. Ja és possible carregar biocombustible tant a Madrid com a Barcelona. Repsol està treballant molt amb IAG, que és un dels grans operadors que hi ha a Espanya operant. I bueno, doncs, tot això és una realitat. A més, hi ha una regulació de la Unió Europea que obliga, no?, a anar fent certes coses, i tot això s'anirà treballant. I en el mig termini, doncs, els grans fabricants, Airbus i també Boeing, doncs estan treballant perquè l'hidrogen sigui una realitat. En aquest sentit, doncs nosaltres el que hem de fer és acompanyar els nostres clients perquè això sigui més fàcil. En concret, per entendre tot el tema de l'hidrogen, nosaltres a l'aeroport de Barcelona estem treballant ja per licitar un canvi de grups electrògens a hidrogen, doncs per veure, doncs, les dificultats d'aquesta tecnologia, de manteniment, d'emmagatzemament, doncs, coses d'aquest estil. Doncs això seria una mica, doncs, que la nostra infraestructura i els nostres tercers, ja siguin el vehicle privat que ve al pàrquing de l'aeroport o ja siguin les companyies aèries. Des d'un punt de vista que també s'ha comentat de què fem dintre del Delta, no?, amb la resta, doncs, nosaltres tenim ja des de l'anterior pla director, doncs, que ho ha comentat
al Pere Macias, doncs ja es va afectar una zona que tenia, encara en aquella època no era xarxa Natura, però sí que ja tenia una protecció i es van fer unes mesures compensatòries i una sèrie de coses que ens marcaven, no? La governança dintre del Delta amb qui té la titularitat dels espais naturals al voltant. Tenim moltes comissions, molts comitès, per exemple, fem moltes reunions amb els que fan agricultura al voltant de l'aeroport, per exemple, perquè plantin coses que no atreguin les aus, perquè estem en una zona especial de protecció d'aus i perquè les aus són un perill per l'aeroport. O sigui que tot el tema de coordinació, més enllà del que és el canvi climàtic pensant en CO2 i en partícules, està molt desenvolupat a l'aeroport. De fet, nosaltres tenim biòlegs contractats des del 2002, que fan un estudi de la fauna i flora del voltant. Bueno, tenim moltes coses que avui no em vull estendre. Això es donaria, com comentaves tu, doncs, per fer una altra xerrada d'aquest tema. Del tema de la pista. No és que un model d'avió necessita una longitud de pista. La longitud de pista va en funció, primer, de l'alçada de la pista respecte al nivell del mar. Quan més a baix, menys longitud de pista necessites. I, per exemple, doncs, a Madrid, que està a 500 metres d'alçada respecte al nivell del mar, necessita més pista pel mateix model d'avió i pel mateix pes. També hi ha una diferència en funció de la temperatura. Quan més temperatura, necessites més longitud de pista. Llavors, potser el mateix recorregut i el mateix pes a l'hivern podria sortir per una pista més curta que per una més llarga. Amb això el que vull dir és que el model d'avió no té res a veure. El model d'avió té una eficiència i uns paràmetres, però això va en funció del pes, que el pes va en funció d'on vagis, de la càrrega que porti, de l'ocupació que porti. I amb això el que vull explicar és el 380 va aquí al costat, va a Dubai, no necessita sortir per la llarga perquè ni porta tot el combustible, ni porta tota la càrrega, ni porta tots els passatgers. És com un domèstic, per dir-ho d'alguna manera. I si parlem, per exemple, del Singapur, és que el Singapur no és directe, fa una escala a Milán. I llavors també a Milán és on carrega el combustible per anar fins a Singapur. Quan ha fet directe, ha sortit per la llarga. Que sí que va haver-hi una època que feia el directe i llavors havia de sortir per la llarga. O sigui, això és un tema tècnic aeronàutic i va en funció... clar, si tu penalitzes l'avió i no deixes que porti tota la càrrega, doncs podria sortir per la curta, però llavors les companyies no voldrien venir a Barcelona perquè estarien coixes comparant amb un altre aeroport. I tant. Moltes gràcies, Sònia. Pere. Intentaré ser tan breu i concís com la Sònia. Hi ha un tema important que s'ha presentat, ha demanat en Vicenç Horta, que és el tema de la intermodalitat. Jo no puc respondre pels temes operatius, això en tot cas depèn més dels operadors, però sí de dir-vos, per exemple, que una de les peces claus perquè tot això que explicaven de l'aeroport de Barcelona i els altres funcionés bé, per exemple, és de posar en marxa l'estació intermodal que ja està construïda amb la banda de les andanes, tant d'alta velocitat com de rodalies al Prat de Llobregat. Aquesta és una peça molt important que ajudaria molt a la intermodalitat. Ens pregunta en Joan Vidal què faria falta per arribar a París. Ja s'ha comentat una mica, però hi han dos trams, fan falta tres coses. Primer, hi han dos trams que ja falten de Perpinyà a Montpellier, s'ha dividit en dos trams i el primer tram ja està en calendari francès, el segon encara no té, per desgràcia, no té ni calendari, però com a mínim tenim calendari pel primer tram, que és crec que deu ser fins a Béziers, o una mica al sud de Béziers. I falta una altra cosa molt important, falta competència. És a dir, curiosament, la competència que es fa en Renfe i SNCF a l'estat espanyol, que està funcionant fantàsticament bé com a tractor de viatges, doncs allà s'han aliat. I com que s'han aliat, els preus són alts, els serveis són pocs i, en fi, què us he d'explicar? Per tant, hi hauria d'haver competència i si hi hagués competència hi haurien molts trens. Per anar a París, em sembla que podem volar en 4 o 5 aerolínies diferents. Doncs amb trens n'hi havia dos i a sobre s'han posat d'acord. Per tant, aquest és un problema important que s'hauria de resoldre. I un tema molt, molt, molt important que ens ha agradat, la por a perdre fons en enginyeria.
no pateixis, és a dir, gràcies a Déu aquest temps s'ha aprofitat molt per fer projectes i estan sortint contínuament, i això aquest any, només de Rodalies ja portem licitats a prop de 600 milions d'euros, que és una quantitat, diguem-ne, realment molt rellevant. Ha sortit ara, tu has dit també, una obra important d'uns 70 milions, que és els enllaços amb l'estació de la Llagosta, no? Però en tenim dos o tres paquets molt grans, per valor molt superior encara a això, que aniran sortint els propers mesos, i per tant en aquest moment aquest, tenim molts patiments, però aquest és un patiment que no tenim. És a dir, pel curt termini, pel compliment del curt termini, hi han projectes i el principal patiment que tindrem a Rodalies, ja us ho dic, és que l'estiu que ve tindrem pràcticament totes les línies potes a l'aire i suspensió de serveis i afectacions als serveis. És a dir, tindrem, entre cometes, no poques obres, masses no són mai, no? Però tindrem moltes obres. Aquest és l'únic patiment que nosaltres tenim, que òbviament afecta l'usuari i ens fa patir i hem de mirar com el gestionem, no? I finalment, doncs, jo voldria dir, bueno, temes ambientals, crec que el ferrocarril, per la seva pròpia naturalesa, doncs, diguem-ne, té força els deures fets, i més en el cas de Catalunya Rodalies, que absolutament tot és elèctric i que a més es gestiona la compra d'energies netes, no? Jo sí que m'interessa molt el que ha dit en Salvador, no? De la gestió de la demanda. Deixa-m'ho dir, jo estic d'acord amb el que has dit, però deixa-m'ho aplicar amb el tema del ferrocarril. El que ens hem d'acostumar avui dia amb les infraestructures és a saber entendre i a planificar en funció de les limitacions, de les quals la primera limitació, òbviament, és l'emergència climàtica, precisament. Per tant, pensar que podem tenir molt de trànsit a la B30, doncs ho resoldrem fent 4 carrils més per banda. Que això ens sona una estupidesa bastant notable. O fer una altra B30. Sabem que això no és possible ni ho farem. Bé, això afecta a totes les infraestructures, aquest caràcter limitatiu. Per tant, el bon gestor d'infraestructures, jo crec que serveix per tots, serà aquell que, coneixent les limitacions, és més capaç de prestar el màxim nombre de serveis, evidentment amb la màxima eficiència i amb el mínim nombre d'externalitats. Per tant, la variable limitació, això aquí hi ha moltes persones de formació matemàtica, ho sabeu perfectament, quan un problema matemàtic tenim una limitació, la fórmula matemàtica és totalment diferent. Doncs això és exactament el mateix. Les infraestructures avui les hem de gestionar coneixent les limitacions. Evidentment, si podem, amb fórmules simples, doncs, poder fer que aquest límit pujar-lo una mica, sense afectar externalitats, etc., millor. Us poso un exemple perquè m'entengueu. En el cas de la xarxa ferroviària de Barcelona tenim 3 túnels, un per alta velocitat i 2 per la xarxa convencional. Això és una limitació òbvia. Pel nord m'entren 7 vies i només en tinc 4 els túnels per fer-los a passar. M'aniria molt bé tenir un tercer túnel. I segurament l'hem de començar a pensar i l'haurem de construir, no? Jo crec que és una gran obra que Barcelona ha de fer un cop hagi tancat l'1 de la Sagrera, no? Però mentrestant, la nostra obsessió és com gestionar bé aquesta limitació, i això, en el cas concret del ferrocarril, ho fem instal·lant dues grans ròtules, una a Montcada i l'altra a l'Hospitalet La Torrassa. Per tant, resposta a un problema en funció d'una limitació, i aquest crec que és un element molt important que, òbviament, recull aquest plantejament que dius tu de gestió de demanda. Jo no puc aplicar la gestió de demanda perquè és al revés, i el que necessito és gestionar la demanda. Ja sabeu que l'objectiu del Pla de Rodalies és passar dels 410.000 que portàvem el 2019 a portar 600.000. Aquest és l'objectiu. Per tant, jo la demanda l'he de gestionar per captar-la d'altres modes, no? Però, evidentment, sí que he de fer una gestió de les limitacions. Per tant, jo crec que la teva reflexió és extraordinàriament important i avui dia és un requisit bàsic per tota estratègia, no? Gràcies, Pere. Jordi? Bueno, crec que en pocs minuts intentaré dir dues o tres coses ràpides. De lo que recordo de les preguntes, perquè Pere s'ha apuntat jo, no? A veure, jo en tinc moltes aquí apuntades, però també les tens. No, respecte a la zona sud del port, no només hi ha la terminal que parlava, que és la terminal de West Hutchinson, sinó que hi ha altres infraestructures. És el lloc de tota la península d'on entren i surten més trens avui en dia. D'acord? El que passa, uns surten pel carrer 4 i altres surten per dins del port i van a donar la volta per Cantunis. Vull dir, avui en dia, els dos terminals, si parlem de portuàries o interiors d'Espanya, més tràfic, són
la terminal de Best per contenidors, parlo, de Hutchinson, i la terminal de Brunyigal a Madrid. Després vindria TMZ a Saragossa, que s'alimenta bàsicament de tràfics del port de Barcelona, que molts dels quals venen de la terminal de Best. Val? Vull dir que, però és obvi que aquesta zona sud del port, a la qual a partir també tenim la voluntat de traslladar l'activitat de contenidors que es fa avui en dia a Moll Sud, traslladar-la cap allà, per motius mediambientals, d'eficiència operativa i tal, necessita, com tots sabeu, els nous accessos al port de Barcelona, que no estan fets i que tenen un retras, i a veure si els propers anys es resol. El tema de la demanda, que és això, clar, amb els poc temps és difícil de... Clar, nosaltres, i no sé, jo parlo del port, vivim en un món amb molta competència. No? El nostre principal, quan parlem de mercaderies, i el port sabeu que és moltes altres coses, a part de mercaderies per sort avui en dia, quan parlem de mercaderies, el nostre principal objectiu, no?, és oferir les millors infraestructures i serveis a les indústries i empreses a les quals servim, no?, perquè siguin competitives al mercat global, perquè és bàsicament el sector exterior. No? Això inclou la petita i mitjana empresa catalana, d'Aragó, de Navarra, etc., els grans centres de distribució, els Amazon, els Decathlon, els Lidl, els Carrefour, i la indústria, no? La indústria, la indústria petroquímica, la indústria automoció, etcètera, etcètera. No? Quin és un dels factors que fa que aquestes empreses, un dels molts factors, i no donem més importància a la que té, fa que aquestes empreses siguin competitives als mercats globals, que tinguin una, bueno, com passa amb l'aeroport una mica, que tinguin una molt bona connectivitat. I si tu, un exportador, un importador, no pot venir o exportar o importar directament a través del port de Barcelona amb una línia marítima de Xangai i ha de passar per, i ara m'invento, per Tànger o per Algeciras o per, no?, ha de descarregar el contenidor, doncs això empitjora molt la competitivitat, d'aquesta empresa, tant a importació com a exportació. Llavors, la demanda en aquest sector, bueno, jo sempre penso que és l'oferta que s'adapta a la demanda, perquè és que nosaltres, si no, això se'n va a altres llocs i empitjorem la nostra missió principal quan parlem de mercaderies, que segueix sent oferir les millors infraestructures i serveis per la SEAT, per la petita i mitjana empresa catalana, per l'aragonesa, per la Perpinyà, etcètera, etcètera. I avui en dia està passant, per sort, molts tràfics, quasi tothom, no?, català, aragonès, que exporta o importa o fa a través del port de Barcelona, però, per exemple, hi ha coses que no passen, coses que trobes a Mercadona que no s'han descarregat al port de Barcelona i que han fet 1.000 quilòmetres amb camió per arribar-hi. Hòstia, això no és el que volem, no? Perquè, bueno, a part per temes mediambientals, etcètera, etcètera. Bueno, no sé si m'agradaria parlar-ne més, no sé si gaire respost gaire a la pregunta. I per acabar, el tema de les infraestructures... jo sóc de dret. Si hi hagués algú aquí d'infraestructures, podria respondre més què s'està fent en relació al previsible augment del nivell del mar. Òbviament, amb totes les altres coses sí que sé el que estem fent, diguem-ne. A curt termini, al port, noves infraestructures en tenim poques, els amarraments de grans líquids, la nova terminal de ROPAX de passatgers a Moll Ausat, les infraestructures ferroviàries a la Llera, i alguna cosa més, no? I totes aquestes ja s'estan fent, òbviament, amb tots els criteris mediambientals, etcètera, etcètera. Però en relació en concret, que crec que és el que preguntava sobre l'augment del nivell de mar, sincerament no puc respondre. Disculpa. Gràcies, Jordi. Em comenten que hi ha moltes preguntes del públic a través del xat que quedaran a la plataforma barcelonaparticipa.cat, però que no tenim ara, lògicament, temps de discutir. I jo només em queda agrair als tres ponents, a la Sònia, al Pere, al Jordi, per la seva claretat expositiva, per tota la informació i les seves reflexions que han compartit amb nosaltres. Jo penso que hem après molt tots, els que ja sabíem coses perquè estem bastant més al dia i també perquè ens hem donat compte del que no sabem. I la meva conclusió, si la puc fer, és que necessitem més actes com aquests. O sigui, la veu de les persones que treballen i que coneixen les qüestions ha d'estar més present en els debats públics, ha d'estar més present. Lògicament, hi ha moltes altres persones que participaran sempre, tots els debats es polititzen, però si no tenim més informació, més coneixement, si no comptem amb la participació molt més activa de les persones que treballen i coneixen els temes, el que estem fent una mica tots és el ridícul i perdre el temps i embolicar encara més la troca, no? Jo diria. Vivim un moment de profunda desconfiança de les institucions, les unes en les altres, de la gent amb les institucions, i sembla que desconfiem de tot, fins i tot del coneixement que poden tenir les institucions, i no és el cas en general, no? Hi ha, com deia el Pere al principi, un excés de negativisme. Està bé ser crític i està bé ser negatiu, però aquesta és una part, no? Caldria també l'altra part. I per tant, aquest acte que ha organitzat el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, jo penso que és un encert. Agraeixo moltíssim que m'hagin convidat a mi, m'hagin donat el plaer d'estar amb aquestes tres persones aquí
i animaria el Pla Estratègic Metropolità a continuar amb més intensitat la tasca que fa molts anys que està fent, perquè fa falta que la veu de persones que treballen i coneixen els temes i que tenen una certa objectivitat amb el que diuen i, per suposat, molta racionalitat, tot això estigui molt més present en els debats públics. Gràcies i dono la paraula a l'Oriol Estela, coordinador general del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, que és qui ens ha convocat a tots aquí. Espero que t'hagi agradat com ha anat la cosa. Doncs molt, molt, sí, la llàstima és aquesta, no, que al final són moltes preguntes que queden pendents, però és que igualment, encara que estiguéssim una hora més, quedarien pendents moltes, moltes més preguntes, no? Per tant, doncs, moltes gràcies a tothom, a vosaltres en primer lloc pel debat que ens heu ofert i a Andreu per la moderació i la conducció. Aquest és el quart debat d'aquest cicle Metrópoli Multinivell, que és un dels sis cicles dels que conformen el procés Barcelona Demà. Com sabeu, estem treballant per aquest compromís metropolità 2030, per l'any que ve poder tenir una agenda estratègica pel que és la regió metropolitana de Barcelona. Hem parlat en les activitats anteriors de fiscalitat i desigualtats en el territori metropolità, hem parlat del model de governança territorial, hem parlat a Granollers de l'articulació de la regió metropolitana, també parlant de l'àmbit de les infraestructures, i avui doncs, de les grans infraestructures que han de servir també amb aquest territori. Avui podem dir que ha sigut un debat per terra, mar i aire, no? Que ja ens sembla molt bé poder tenir aquesta perspectiva. I, òbviament, jo també em quedo, com no pot ser d'una altra manera, des del pla estratègic, amb aquesta idea, no?, que s'ha repetit, de que l'estratègia, els acords estratègics, han d'ajudar a ordenar i articular les planificacions diverses que tenim, no?, en particular en l'àmbit d'infraestructures, però no només, no? I jo diria més enllà, l'estratègia al final avui en dia és la gestió de les transicions que tenim pendents, perquè aquestes transicions no poden ser totes alhora, sabem que hi ha trade-offs, no?, entre unes i altres, i hem de saber articular, prioritzar i saber, no?, per on hem de començar i com hem d'anar articulant totes aquestes transicions. Òbviament, la gran transició, i ara que estem en temps de la COP26, no?, és la transició ecològica, diguem-ho així, la transició del canvi climàtic i com això afecta, no?, a la transició en la mobilitat, a la transició econòmica, a la transició en canvis, com s'ha parlat ara, del model alimentari, no?, i quin paper han de jugar totes aquestes infraestructures. De vegades, ja que estem amb el tema de l'alimentació, no?, pensem en alimentació, no?, el gran operador Mercabarna, però el port, jo crec que potser tant o més, no?, pel volum, no?, d'aliments que circulen per allà, doncs un actor, no?, que moltes vegades tampoc es té tant en compte quan es parla des d'una mirada més sectorial, no? Per tant, trencar aquestes mirades sectorials és el que ha d'ajudar l'estratègia, i l'estratègia ha de servir també per superar els límits que ens posa la governança o el model de governança que tenim. Precisament a partir d'aquests acords s'ha demostrat moltes vegades, no?, que si els actors estan d'acord, no?, en tirar endavant coses, doncs aquestes coses acaben passant, no?, o poden acabar passant, o en tot cas s'aplana el camí, però es necessita aquest acord i aquest espai on assolir els acords, no?, els acords sobre quins són els objectius, fonamental, i amb quina estratègia. I, bueno, per no allargar-me més, però sí que volia posar en aquest cas, perquè és molt d'actualitat i s'ha parlat, no?, amb el tema de l'aeroport, no?, que al final moltes vegades ens oblidem l'objectiu final, no?, l'objectiu final, el que s'esgrimeix, no?, en moltes ocasions és aquest, el d'atraure un determinat tipus d'empreses, una activitat cap a la ciutat, etc. I jo crec que en aquest debat una de les coses que s'ha perdut de vista és que, bueno, aquesta seria una peça més, no?, però que no podem oblidar que n'hi ha moltes d'altres, perquè que hi hagi vols intercontinentals no vol dir que això passi necessàriament de manera automàtica. També aquesta gent, no?, que se solia, aquestes empreses que haurien de venir, s'haurien de trobar unes rodalies en condicions, no?, per poder anar a tot arreu. Dubto que algú triï Barcelona per seguir un model de vida, diguem, anglosaxó o americà, no?, d'anar amb el cotxe, tal, sinó que voldran un transport públic, voldran que arribin les mercaderies que necessiten per les seves empreses, doncs, al port, etc. Necessiten un funcionament de tot això, però a part necessitaran habitatge, necessitaran determinats, no?, traves que administratives, o, bueno, o diem processos administratius que avui hi ha que fan difícil, no?, determinats arrelaments, el tema de l'educació, l'anglès, no?, bueno, són tota una sèrie de coses que a vegades, no?, es focalitza el debat en un tema i no es veu el caràcter estratègic del conjunt, no?, i aquest, diem, és el que entenem que ha de ser una mica la nostra aportació, no?, per tant, necessitats d'acords estratègics,
i d'aquests espais, com deies Andreu, que es trobi, no, jo crec que el port, l'aeroport i diguem, Rodalies o el sector ferroviari es troben ja en moltes plataformes, no? Una d'elles és el pla estratègic, en el nostre Consell Rector hi ha la mateixa Sònia Corrochano en representació, no? Com a directora de l'aeroport en representació del president d'AENA, hi ha el president del port i hi ha el secretari d'infraestructures, del que depenen doncs, les altres infraestructures també, no? I per tant, doncs aquest és el nostre, no només també fer debat, sinó que aquesta plataforma, com també va passar en altres moments, doncs s'hi puguin prendre determinats acords estratègics com els que es reclamen. No? Però bueno, ara estem també en el moment dels debats i com deia l'Andreu també, aquest debat encara continua a la plataforma barcelonademà-participa.cat. Allà trobareu doncs, tots els materials que s'han generant, dels documents, de les diferents jornades i diferents espais de debat i per fer propostes sobre tots aquests temes que hem parlat. I alhora també estem tancant, bueno, ara començarem i tancarem ja tots els cicles. Començarem amb la metròpoli oberta, val, que és precisament les connexions, que té molt a veure també amb aquest debat d'avui, no? Per això ens ha anat bé que faci com de frontissa, perquè és les connexions d'aquest territori de la regió metropolitana amb la resta, diguem, de Catalunya i amb la resta del món. No? Per tant, també us convidem a seguir aquest debat sobre la metròpoli oberta i a partir d'aquí el treball que ja farem més en particular, més diguem, arremangant-nos i amb feina diguem, sobre la taula, no només, insisteixo, de debat, per tenir les missions que configuraran el compromís metropolità 2030 per l'any l'any que ve, el juny de l'any que ve, poder-lo aprovar. Bé, doncs això, reiterar els agraïments a ponents, al públic i els agraïments a les institucions que han estat que estan al darrere del cicle de la metròpoli multinivell, diguem, de les diferents col·laboracions que hem tingut, algunes de dintre del Pla Estratègic, altres de fora, en particular avui amb aquest cicle del Palau Macaya, doncs a la Fundació Catalunya Europa, al Club de Roma, al Periòdico, que també està aquí donant suport, i la Fundació La Caixa, òbviament, que és la que ens acull, però com a pla estratègic, doncs, Ajuntament de Barcelona, àrea metropolitana i, en particular, insisteixo, metròpoli multinivell, hi ha hagut la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona, els ajuntaments de Granollers, de Vilanova, la Geltrú i el Prat de Llobregat i el Consorci de la Zona Franca de Barcelona. A tots ells i a tots vosaltres, moltes gràcies i que tingueu un molt bon dia.